Per respondre, té la paraula el senyor Damià Calvet, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, presidenta. Diputada, la veritat és que l'anunci de l'Estat ha generat molta confusió, perquè és més aviat un globus sonda, fet amb bastanta improvisació i molt inconcret. La Generalitat continua apostant pel model de vinyeta, d'acord amb les bones pràctiques europees, i que ja està, de fet, està implantada a diversos països. S'ha anat implantant progressivament en diverses fases per diversos tipus de vehicles, però en definitiva implantada. Recordin, el concepte de la vinyeta és qui usa paga i qui contamina paga. I de fet fa molts anys que en parlem en aquesta cambra, cada legislatura es fa un grup de treball, el que anomenem grup de treball dels peatges, que amb el lideratge del departament doncs va generant el consens necessari a nivell de tots els actors relacionats amb la mobilitat del nostre país, i també doncs dissenyant les disposicions que permetin aplicar aquesta vinyeta. Per tant, podem parlar de molt consens per poder aplicar aquest model de vinyeta a Catalunya. L'Estat s'ho ha mirat sempre de lluny. De fet, vam aconseguir en l'última legislatura que vinguessin a les nostres reunions, però va ser una simple assistència, per tant, no s'han mullat. No ens han escoltat prou, diríem que no han sigut capaços de valorar l'esforç que s'ha fet a Catalunya per buscar aquest model, no han estat prou valents, en definitiva, per donar-li un suport explícit a aquest model d'aplicació a totes les vies d'altes prestacions a Catalunya. No s'han mullat, però efectivament han llançat aquest globus sonda, sigui per obligació europea o per alguna altra motivació, però en tot cas falta concretar. I el primer que demanem és això, que hi hagi doncs un diàleg amb l'Estat per tal de poder entendre ben bé de què va això d'aquest peatge anunciat pel 2024. Nosaltres continuem pensant que s'ha d'aplicar una vinyeta, que aquesta vinyeta ha de ser tarificació ambiental finalista, plana, és una tarifa plana anual, i tenim tots els deures fets. De fet, jo vaig fer una compareixença a la Comissió de Territori i Sostenibilitat, Territori, per tal d'explicar el nostre model. Un model que implica la recaptació, tarificació ambiental finalista d'entre 800 i 1.000 milions d'euros a l'any, que servirà per mantenir vies, per afavorir el transport públic, i també en aquests càlculs hi havia ja una compensació als municipis per la pèrdua de l'IBI. Per tant, tenim un model tancat que el que volem és que es pugui aplicar en la seva totalitat a Catalunya. El govern de l'Estat improvisa, va tard i malament, i el que volem és poder aplicar un model... Se li ha acabat el temps.